L'Espai Cultural de Tiana acull l'exposició col·lectiva Tiana per la Pau. És un esperit d'expressió i reflexió entorn de la pau i contra la guerra. Allà hi ha la nostra companya, l'Anna Fàbrega. Anna, l'exposició, a més, inclou un arbre dels desitjos, oi? Perquè els visitants hi puguin dipositar els seus pensaments i els seus anhels? Hola, bona tarda. Doncs sí, fa just 10 dies que està exposada, oberta al públic, aquesta exposició Tiana per la Pau. Es tracta d'una exposició col·laborativa en la que hi han participat una quinzena d'artistes del territori, entre ells el reconegut pare del rock català, en Pau Riba, que ens va deixar fa una setmana i mitja. Ell hi va col·laborar amb la seva cançó, El Colom de la Pau, que és el que sentiu de fons. A l'exposició hi ha exposada la seva lletra i vídeo. Altres artistes participants són l'Àlvar Sunyol, en Josep Santilari, Bianca Batller, en Mario Tarragó, entre molts altres. De les obres exposades hi ha algunes que estan a la venda, com també estan a la venda samarretes, i tot el que es reculli d'aquestes vendes serà destinat a l'ajuda de refugiats ucraïnesos. A més, l'exposició inclou, com bé heu dit, un arbre, que és el que veieu aquí darrere meu, un arbre dels desitjos, perquè els visitants hi puguin deixar les seves reflexions. Tinc aquí al meu costat en Mario Tarragó, el pintor, il·lustrador i tatuador, que és l'autor d'aquest quadre, que és el quadre de capçalera de l'exposició i el que també protagonitza les samarretes. Mario, quin és el significat de la teva obra i com et vas inspirar per fer-la? Doncs mira, el significat és, sempre es parla del colom de la pau com a símbol de la pau, i jo, pues, reflexionant, vaig arribar a la conclusió de que realment el símbol de la pau és un arma que no es fa servir, perquè el ser humà dins seu acull una gran proporció de violència, i llavors la gràcia de el que per mi és realment la pau és que aquesta violència no s'acabi materialitzant. Llavors es fa servir construïm armes, però la gràcia és que no les fem servir. Per mi això és el símbol de la pau. Val, moltíssimes gràcies, Mario. Doncs també tinc aquí a la Bianca Batller, que és una altra de les artistes que ha col·laborat en aquesta exposició amb aquesta obra. Bé, Bianca, quin és el missatge que voleu fer arribar col·laborant en aquesta exposició? Doncs mira, aquesta exposició és una iniciativa del grup Junts, que és una agrupació del grup del poble política, que té aquest espai, no?, que és l'espai cultural. Llavors ens van trucar un cop va sortir tota la notícia, no?, amb tot el tema de la guerra i això, i ens van trucar diversos artistes, que aquí a Tiana tenim un teixit bastant important cultural, no?, d'art, i ens van trucar, i aquí tots ens hem volcat i hem col·laborat amb les obres que hem cregut i que hem pogut, no? I tots hem tingut una mica la necessitat de reflectir a través de les nostres obres que és allò que realment nosaltres sentim com a pau, no? O sigui, com ens allunyaríem de la guerra, com ha dit el Mario, però també com sentim la pau. Perfecte, Bianca. I parlem de la teva obra. Quin significat té? Com l'expressa? La meva obra, jo estic en un projecte, no?, que parla del cos de la dona, del cos dur de la dona afrodescendent, que es diu Speaking Bodies. Llavors aquest projecte engloba el que és el cos femení. I ara just estava treballant amb aquesta noia, no?, que estava embarassada i tal i qual, i llavors quan em van trucar, doncs l'obra l'he fet expressament per l'exposició, perquè just estava treballant amb això, i per mi el simbolisme del màxim amor que una dona i que la humanitat pot sentir és pel seu propi fill, no? I l'amor aquest incondicional també que sentim quan les dones, quan tenim un fill dintre el ventre. I la protecció, no? Les mans també és com la protecció, com sentim tot aquest amor, que si el sentíssim normalment cada dia, doncs segurament que les guerres no existirien, no? I seria una manera de sanar també la guerra i l'odi al final. Perfecte, Bianca, moltíssimes gràcies. Està previst que aquesta exposició, Tiana per la Pau, estigui exposada fins a aquest diumenge 20, el dia 20.